Els podcasts del Mercat de les Flors. Que guai. Anna, perquè jo no sabia que tenia aquí un magatzem. I em va dir que no era com d'escenografia, perquè no tenia una escenografia. Poques persones coneixen els magatzems d'un teatre. Normalment no estan oberts al públic. Però avui visitarem els del Mercat de les Flors. Ens acompanya Constança Brinchich. Ella ha trepitjat tots els seus escenaris, però és el primer cop que entra en aquests espais on es guarden les restes d'espectacles i moltes memòries d'aquesta casa. Però em diu, no, hi ha trastos. Sí. Fa molta curiositat. Els magatzems dels teatres són espais com molt màgics perquè no veiem normalment, però allà hi ha històries i... Total, total. Quins coneixes? Doncs el del TNC, perquè resulta que quan estàvem assajant amb el Corchero vam veure amb la Bea un dia que estaven mogollon d'escenografia al jardí, o sigui, a la part de darrere, i deixant un mogollon de coses, però increïble, unes escales enormes de fusta, unes parets, unes cadires, hi havia sofàs, bueno, de tot. I ens vam quedar com, però què fa tota aquesta cosa aquí fora, no? I jo just estava agafant el meu local on visc ara, i no tenia res de mobles, ni de terra, ni de res. I aleshores li dic a la Bea, va, anem a trucar una furgoneta amb xòfer perquè no condueixo. I els preguntem si podem agafar coses. I em diuen, sí, si podeu agafar el que vulgueu, des de que vingui ara el... I aleshores ens vam tornar boges, tot. I vam agafar moltes coses amb les quals hem fet el terra del local, les parets de l'habitació de la meva filla, les finestretes de les nostres habitacions, perquè agafàvem amb uns vidres quadrats i arribàvem al local i dèiem, què farem amb això? Unes finestres. Ubicats a la planta 1 i menys 1 del Mercat de les Flors, en aquests magatzems hi trobem les coses més impensables, des d'un tramvia de fusta fins a les rampes d'una escenografia desmuntada, taulons de les parets de la sala Pina Bausch amb el seu dibuix verd característic i estructures metàl·liques en forma de pits immensos, a més de publicacions descatalogades com la del MOVS 2010 que parlava de l'espectador actiu, alguns cartells antics i altres andròmines de difícil classificació que desperten el record de la ballarina. I mentre caminem, ens parla de detalls de la seva vida i de la seva trajectòria, des del seu pas per la companyia d'Andrés Corchero i Rosa Muñoz fins a l'obra que ara presenta i que ha titulat Peça sense mi. Bueno, això és com molt inquietant, no? És xulo, però quan arribes allà penses, això ha estat aquí, no? Tant de temps que ningú mira, ningú toca, ningú mou, no? I comences a moure i és, a mi m'apassiona. Doncs que aquesta veure... tauleta... A tu t'agraden molt les taules. Bueno, molt. Ho he notat. Ho he notat, perquè em poses sovint a les teves peces. Sí, a més tinc moltes a casa, també. Tinc moltes i ara me n'adono, de fet, que ara que ho dius tu. Tinc una que em va regalar... No, bueno, me la va fer el Nuno, també trobada al carrer, el meu company... La va trobar i era horrible, perquè tenia una fòrmica d'aquesta setentera, però en molt mal estat, i la va polir, li va posar pasta de fusta entre les... I és la taula de la cuina, no sé si te'n recordes, sí. I que s'obre i és per 12-14 persones, i jo he treballat molt on allà, perquè és suau... La fusta és molt única. Els objectes amuntegats en aquests magatzems contrasten amb un dels textos de la seva darrera obra,
on ens parla de persones que han d'abandonar casa seva i no poden endur-se res. Evidentment, hi ha una part que és com biogràfica, però també treballada o portada d'una manera molt ampla, perquè tothom en algun moment ha de canviar de lloc, ja sigui simbòlicament o sigui com sigui, no? I penso que les persones que pensen que no canvien mai de lloc tenen un problema bastant seriós, perquè realment és una condició molt... condició humana, no? Estar tota l'estona com en canvi, no? I llavors la meva família sí, efectivament, es va haver d'exiliar, però clar, la meva família és argentina, xilena, ja venen també que els seus pares també eren d'origen croata i els avis, els meus besavis havien vingut de Croàcia i després havien, per dir alguna cosa, i la meva mare argentina també, doncs, més antics i d'espanyols i francesos i també més homicides, també. O sigui que en la història veus que totes aquestes migracions, que ningú té una història neta, no? També, neta de violència, no? O sigui que potser t'ha tocat a tu patir la violència, però en un altre moment algú de la teva família o algú dels teus avantpassats ha exercit la violència sobre altres persones, no? I fer aquesta reflexió també per mi és important. I just ahir feien una prova de... no sé si a tu et va sonar, de l'emergència global, no sé què, i vaig flipar que fessin això, no? Com que ens estan preparant per a algú i em va agafar... Llavors just estàvem a l'escena de les ballarines tremolant, sonar això, i pensava, clar, perquè tot es pot ensorrar de cop, no? I tu estàs allà portant el cos al límit i el teatre se'n pot ensorrar, pot venir una pandèmia, no fas el teu show, no? I tot té tan poca importància en un moment donat, quan abans la tenia molt, molt gran. També té una reminiscència, una història personal. Al meu pare li van posar un avís de bomba al teatre abans de que marxéssim. I, bueno... És tot això. Mentre parla, les llàgrimes li entelen els ulls en més d'una ocasió. També riu amb molta facilitat. Els pares de la Constança, el compositor i especialista en música electroacústica Gabriel Brenchich i la coreògrafa Teresa Montsegú van arribar a Barcelona quan ella tenia apenas 15 dies, procedents de l'Argentina. Era l'any 1974. I aquesta memòria, que li ha quedat incrustada en el cos, l'ha posat a ballar en més d'una ocasió. Després, ella mateixa va marxar d'aquí per formar-se a Nova York. I tot i que viu a Barcelona, passa llargues temporades a Lisboa, amb el seu company, el músic Nuno Revelo. I aquestes barres, el Nuno, ja estaria veient a veure si com sonen... No, perquè... Després miraria, a veure... Agafa aquesta, cuidao que té... Sí, així. Si arrossegues la tele, també hi ha. Això és molt Nuno, com tu deies. Sí, molt, molt Nuno. De quina manera t'ha influït la vida, la convivència amb el Nuno? Tot aquell espai del so, de l'acció amb els objectes, tal, l'hem explorat molt junts i això també m'ha influït molt. De fet, quan vaig veure el seu treball amb el Marc Tompkins, que és un projecte que es diu Enchantier, que era a París, quan estaven reconstruint precisament un teatre, no sé quin, era molt, molt important, i van estar els 5 anys o així de reconstrucció fent un treball d'improvisació amb els materials de l'espai.
i anaven uns mesos, com estaven com en residència i feien unes performances brutal, perquè clar, cada cop el teatre estava més construït i els materials eren diferents i anaven amb cascos i tot com a treballadors. I no sé, com vaig veure allò, vaig dir, oh, que xulo, això és molt guai. I llavors a conèixer-los. Sí, ja coneixia el projecte i just el vaig conèixer amb ell i m'agradava molt tot el que ell feia amb els objectes i la llum i el so. I sí, sí, m'ha estat com molt confluint, confluint entre altres coses amb aquest aspecte. En el cas de Peça sense mi, no és Nuno qui n'ha fet la música, sinó Alfredo Costa Monteiro, a partir de L'ocell de foc de Stravinsky. Faig moltes cites dancístiques a la peça, d'estils, de, no, de maneres de ballar, de coses que m'agraden, no, o que he vist o que m'han influït. No? Hi ha com un repertori també, un petit repertori d'estils de dansa i de maneres de fer, i L'ocell de foc vindria a ser una, i musicalment també. No sé, és una música que he sentit tant, La consagració també, però L'ocell jo crec que era perquè li agradava molt a la meva mare i l'hem sentit. I aquests darrers anys he estat com obsessionada amb L'ocell de foc. O sigui, sentint-la. I aquesta versió que ha fet l'Alfredo, li vaig dir les meves parts preferides, que eren fragments molt petits. I li dic, aquesta m'agrada molt, repeteix-la com 20 vegades. Aquesta m'agrada, però no tant, pots repetir-la. Llavors ell va fer aquesta proposta, que és preciós perquè genera com una altra música dintre de que és, bueno, és com una cita, no? I també L'ocell de foc, clar, es converteix, s'incendia, no? Com els ballarins, no? Tenen aquestes, a les funcions, és com tan, fan, s'incendien i... De fet, hi ha un moment, o més d'un moment, que parles de ballarines que tremolen. Sí. I no saps per què tremolen. Què fa tremolar una ballarina? Doncs el pànic escènic, el pànic a la mirada de l'altre, l'exposició, a l'anar al límit amb el cos, al trencar-se, per ballar, o sigui, hi ha moltes tendències de dansa que no, de cuidar-se i tot això, però és veritat, és veritat. Però... sempre l'art estira, no?, els límits. Estira els límits perquè, si no, no es pot transformar algú, no? I així utilitzen coses del quotidià, elements del quotidià, sempre hi ha un estirar o portar cap a un extrem, no? Hi ha una crítica implícita també al món de la dansa, no? També al món de la dansa bueno, tota una tirania sobre el cos, o com ha de ser el cos que està en escena, tot el que s'ha de patir per tenir el cos. I hi ha hagut i maltracte, no?, envers el cos. Quan caminem pels magatzems, l'esperit crític de Constanza es transforma en juganer, amb una mirada que veu més enllà de la utilitat de les coses.
Ah, mira, una casa d'ocell, no? Sembla? No és un cajón? Ah, també. Jo he vist una caixa d'ocell amb la cosa rodona. Sí, sí, sí. Però, clar, és un cajón, estem en un teatre. Pega més. Podria ser, podria ser. Mira, patitos. Això de què és? Això és una peça, em sona molt. Què és aquesta peça que hi havia molts patitos? Era una peça o era que baix al hall el van omplir tot? Ah, sí, això pot ser. També m'agraden molt les caixes de cartró amb coses dintre. Bueno, no sé, m'agrada molt l'objecte i que es puguin plegar després, no? I que les pots posar així. I també quan ens vam mudar a la casa aquesta que ara estic, vam fer com una pila de caixes al mig de l'espai buit. Vam estar molt temps perquè encara estava com en obres i vam fer com tota una paret que separava l'espai una mica. I era molt... I vam estar un temps allò, gaudint de no haver d'obrir les caixes, no? Perquè després ens falta, ai, el ganivet, on estan? No? Però també sempre... Ara no ho faig, però també abans, quan tornava d'algun lloc, amb una maleta o alguna cosa, trigava molt a desfer-la. Per què? Perquè no volia quedar-me, no sé, suposo, no? Quan vaig tornar de Nova York vaig trigar un any. L'hauria de tant en quant buscava alguna cosa i tornava a tancar. Ara no, ara arribo i obro la maleta i la desfaig. Lo normal, vaja. És lo normal, no? Jo crec que sí. Jo diria. Doncs a mi em costa... És una cosa que he de fer com disciplinadament. Abans hi havia tot uns àudios de les escriptores que m'agraden i els vam treure al final, ara fa poc, però aquests àudios també m'han acompanyat molt, no? La Gotthard Christoph, la Úrsula Caleguin, l'Alejandra Pizarnik, les meves prefes, no? En saben. I també l'Agnès Barda, la Susan Sontag, hi havia com totes. I hi havia un àudio de la Gotthard Christoph que em feia... em sobrepassava, que parlava precisament del seu exili des de Hongria, que va travessar els Pirineus amb el seu bebè. I em va sobrepassar tant aquell dia que no sé, em va sortir treure'm la roba i després... no trobava com la posició, no? I va quedar això. A més de creadora i ballarina, Constança Brinchich és professora a l'Institut del Teatre, on ensenya composició i improvisació. Dues cares de la mateixa moneda que a primera vista semblarien massa llunyanes, però que estan fetes del mateix material. La composició té l'element d'escriptura i d'algú que després queda allà d'alguna manera escrit. O sigui, no cal que sigui escrit amb llapis i paper, no? Pot quedar escrit d'una altra manera. I la improvis... i pots escriure-ho i després fer-ho, no? A partir d'aquella escriptura. I la improvisació és l'escriptura en el moment, no? Diguem-ne... no hi ha una escriptura prèvia que tu llegeixes. Seria alguna cosa així. Però, dit això, quan improvises,
fas composició, o sigui, generes també una lectura, una escriptura al temps i a l'espai, no? Composes. I quan composes, també, per arribar a aquesta escriptura, d'alguna manera també hi ha aquesta actitud d'escolta, cerca, percepció, que es requereix a la improvisació, no? I després de destil·lat, no? El que passa és que la improvisació destil·la superràpid i té aquest component una mica de vertigen, no? Creació i pedagogia es fonen en la seva pràctica des de l'any 2006, quan inicia una residència artística a l'Hospital de Bellvitge. Després, i entre molts d'altres, el 2011 arrenca amb el projecte Pies al Teatre Tantarantana al costat de la seva col·laboradora habitual Beatriz González Magadán i del dramaturg Albert Tola. Amb veïns del Raval i del Poble Sec, han creat un espai de reflexió sobre l'entorn que habiten i que cada any dona per fruit una peça escènica. He buscat com maneres de subsistir que no m'obliguessin a estar tota l'estona en permanent venda de productes i d'haver de seguir un ritme que no em venia de gust, no? O sigui, que no ho trobo natural. Totes les coses que he fet per mi s'alimenten unes a les altres, molt. Dels projectes aquests amb persones que no són ballarines, de totes les edats, el Raval, que ha sigut un projecte de 10 anys, hem estat 10 anys fent aquesta feina i he après moltíssim, i després altres projectes amb adolescents, amb... no sé. I per si amb tot això no n'hi hagués prou, recentment ha entregat la seva tesi, una dissertació a partir de la filosofia fenomenològica de Merleau-Ponty i que d'alguna manera també està en la seva obra Peça sense mi. Malgrat el títol, veiem Constança en escena tota l'estona i la veiem millor que mai. La tesi està a la peça. O sigui, però a la tesi no hi és la peça així directament. I de quina manera hi ha la tesi a la peça? Perquè hi ha tota una reflexió que és una mica abstracta, perquè la filosofia pot ser molt pesada. O sigui, es pot anar a uns llocs del llenguatge i que és una mica també com la dansa, que pot ser molt pesada, perquè si no tens una experiència de mirar molta dansa o de... A lo millor a vegades et trobes amb coses o gent que no hagi tingut tant contacte pot estar molt allunyat o el que sigui, no? Això és un altre tema. Però a la filosofia també passa. Trobes uns textos i que parla, a la tesi parla molt de la relació i l'aconteixement. Com allò que es podria dir allò altre, la diferència, apareix en el punt de relació. I aquest punt de relació és un aconteixement que succeeix. O sigui, que no és algo fixa, sinó que és algo que aconteix, no? que passa. Que és això també són moltes de les ontologies de la física actual, més o menys. Tampoc soc, en aquest aspecte soc una curiosa, no? Tampoc soc super experta, però hi ha algú que es parla que és bastant similar, no? I això a nivell més existencial humà també és molt interessant en relació a l'expressió. L'expressió també no és algo que jo faig des d'una interioritat cap a un exterior, sinó que és algo que conteix esdevenir en aquest punt de trobada i de relació, que pot ser múltiple i és molt fràgil, no? Perquè l'expressió no és algo que es faci, sinó que com algo que apareix, no? Bueno, això és el que la tesi, tota la tesi fa aquesta lectura de la filosofia de Merleau-Ponty. I això per mi és important perquè Peça sense mi és sense mi en el sentit de que no hi ha
una interioritat i una exterioritat, sinó que hi ha una relació, un punt que està exterior i que és immanent. No hi ha una transcendència, no? És com tot està aquí, però tot és extern i hi ha una esdevé en la relació. Tot això sembla molt abstracte, és com molt abstracte i és difícil de parlar-ne, perquè sembla que després la peça és molt aterrada amb coses molt concretes i molt quotidianes, no? I això m'agrada molt perquè m'ajuda a entendre-ho des de la materialitat, no? Des del quotidià, des de l'existència. Llavors la peça sense mi és un exercici de fer això, de dir, vale, vull parlar però sense la meva veu. Com ho faig, no? Clar, al final parles des de tu, però des d'un altre lloc, no? Però almenys aquest ha sigut l'exercici, l'intent. No sé si... És molt guai aquest lloc. De fet, totes les caixes tancades em donen molta curiositat sempre. És com... Són com misterioses, no? I els llums no t'agraden? Oh! Això m'agradaria ser... A mi, o sigui, penso, ara estudiaré il·luminació. Sí, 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 tinc moltes ganes. M'encanta, m'encanta. O sigui, el tema de la llum... Bueno, és que és tot, no?, la llum.